Consellers, anem tirant, que no ens hagin d'esperar els que venen de Tarragona. Si ens acompanyeu. Sí, va, marxem. Encara ens faran pagar més del compte. Sí, va, anem, anem. Anem a passar la gent. Deixin pas. Homes i dones, nens i nenes, avis i àvies, joves i joves, bé, benvolguts alcoverencs i alcoverenques. Nosaltres també som alcoverencs i alcoverenques. El que passa és que ens separen 4 centúries. La visita que us fem té un motiu. Aquests dies esteu immersos en la vostra Fira dels Bandolers i hem pensat que us podríem explicar alguna cosa. Els conflictes socials i polítics de finals del segle XVI van esclatar de diverses formes i una de les més comuns va ser el fenomen del bandolerisme. Els enfrontaments locals van traduir-se en la formació de 2 grans partits, els Voltors i els Morells, que feien referència als seus caps, Pere Voltó i Miquel Morell, equivalent als Nyeros i als Cadells, que actuaven en altres indrets de Catalunya. Tot això ja ho saben, ja ens ho vau dir l'any passat, i a més, cada any, per la nostra fira, arriben a la nostra vila una colla de bandolers que ens explica les seves facècies. Deixa'ns continuar. Tu, Tecleta, sí que et comportes igual que l'any passat. Però al segle XVII, tot i el conflicte dels bandolers, la població vivia. Menjàvem, dormíem, ens divertíem i fins i tot hi havia algú que treballava. Vaja, tornem-hi, esclar, tal i com es viu en totes les èpoques, tot i els conflictes. Tecleta, tu sempre has de dir l'última paraula. Ai, avui, aquests que som aquí, pretenem fer una reconstrucció històrica. Teatralitzada. Teatralitzada serà per tu. Per mi és una cosa molt seriosa. Ah, perdoneu-la. Perdoneu-la, no sap el que es diu. El que us volem explicar és el conflicte que originava la distribució de l'aigua. Un bé tan preuat en tots els temps. Des de sempre. I encara es passa a tots vosaltres. Una font de conflicte molt freqüent ha estat l'ús de l'aigua. Mireu, la diferència entre regar o no regar, doncs era la diferència entre menjar o passar gana. No talleu més i seieu, sisplau. El riu Francolí mai ha tingut un cabal molt gran. Per tant, era complicat abastir la ciutat de Tarragona. Llibre de visites de les aigües del riu Francolí, que es conserva a l'Arxiu Municipal Històric de Tarragona. Ara, Úrsula, dona del batlle de la vila d'Alcover, us explicarà qui som. Bona nit, senyores i senyors. Amb el permís de vostres mercès vaig explicar-vos qui som. En representació de la ciutat de Tarragona,
venien el cònsol, el síndic, prohoms de la ciutat, representants dels pagesos i mesuradors. Eren rebuts pel governador general del Camp de Tarragona i batlle d'Alcover, que és el meu espòs. Cal dir que el batlle d'Alcover era delegat de l'arquebisbe i no assistia a cap reunió del Consell, sinó que fos requerit. I també hi havia una trentena de consellers que representaven a cada estament. Mà major, nobles. Mà mitjana, propietaris, mercaders i professions liberals. I mà menor, artesans i jornalers. Ah, i es governava de Pasqua en Pasqua. Com ja hi veieu, avui no són tots els consellers, però això encara us passa a vosaltres. Però no ens oblidarem de les dones. Tecla Jové, mestressa de casa. Lluïsa Rovellada, pagesa i dona del conseller de Mà Menor. Maria Güella, propietària i dona del jurat de Mà Mitjana. I jo mateixa, noble. I el poble, i eh? Aquí vam viure a Alcover fa 400 anys i us volem explicar el conflicte que originava la distribució de l'aigua. El riu Francolí mai ha tingut un cabal molt gran. Per tant, s'havia de regular molt bé l'ús de les seves aigües. Per vigilar el compliment d'aquesta regulació, la ciutat de Tarragona enviava els seus representants periòdicament. Qui el rebia? El governador general del Camp de Tarragona i batlle d'Alcover, jurats i consellers. I en aquesta ocasió també el rebia la senyora del Batlle, Úrsula Montserrada, i altres dones, dels jurats, consellers, mercaders, pagesos, i entre elles jo, dona d'en Montagut, Àngela Montaguda. Com veieu, les dones casades prenien el cognom del marit i el feminitzaven. I Batlle de la Vila ens ha parlat de crides. Tot seguit, obriu-me les orelles, que en sentireu una que es va fer en una visita de l'any 1590. Ai, Isidro! Deixa'm dir, però, que abans de passar pel Cuber van passar per altres llocs. Deixa'm que faci memòria. El Molí del Puig del Fi, Mas del Plana, el Raurell, el Morell, el Milà, la Masó i fins i tot Picamutxot! Calleu, diu el Ginés, que no acabarem mai! I ara, escolteu-vos el que es fa saber a tothom. Generalment, del part del molt il·lustre senyor Jeroni Osorio, lloctinent i assessor del molt il·lustre senyor Jaume Pau Franquesa, domiciliat a Igualada. Domiciliat a Tarragona, com a procurador general del camp i batlle d'Alcover, el senyor Francesc de Montserrat i Vives. Gràcia de Déu, arcabisbe de Tarragona i senyor del present terme. Com és que et manament què? Ningú, sigui quina sigui la seva condició, gosi de regar ni de prendre de l'aigua del riu Francolí, si no és en els dies en què els està permès de regar, que és el dilluns i el divendres. I quan s'hagi regat, l'aigua s'ha de donar al riu al seu curs natural, segons sentència real feta sobre aquestes aigües, sota les penes que conté dita sentència real. Que estrictes que són! Com que ells no falta res! No pateixis, Tecleta, que si hi ha secada, convocarem el Consell en so de trompetes i campanes per tal d'organitzar una processó en honor a Santa Úrsula. Però què et passa, marit? Ja t'has fet d'ells o què? Ara m'agrada, fotem-los i canya.